En tu unes vides petites, remors de silenci de la casa, finestres que s'ho mou un vent fet de metralla, de goteig insomni de l'aixeta que no es tanca, i la humitat enterca pujant a manises i teules, vides petites d'una gent, pols de remolí que s'alçava nit i dia, i tu, com un vigia àvar entre els crepuscles. La minva lenta de la llum ressalta la clepsidra de la mar com un espill. Pares cara al silenci la mà que llaura, la cançó que no s'escolta, els xerrics d'una casa que s'esfondra, signes en calç viva el foc lent i la solsida, sents avançar un desert sense pejades ni grandesa, sorolls mecànics de cases que basteixen a la vora per a altra gent amb baixetes que no es tanquen, i jardins que s'aniran omplint d'hivern i brossa, veus d'altres morts en el drinc d'unes vides fetes també de vidre i fang, de sang i solsida, al besllum d'aquests crepuscles d'adeu etern perfàs el remolí d'unes vides en el degoteig ombriu d'una casa. La mà que toca és la mà que llaura, la mà que forja el temps és la mà davant la mar. La mà és una rosa d'esclosa, la mar eterna amb el sol ponent-se, i la mà que arrapa la dura terra, i la mà que obre i que tanca l'aixeta per agranar el temps i treballar l'instant mu del poema. És la mà que llaura, és la mà que obre i que tanca, és la mà que cull la rosa d'esclosa al jardí de l'hivern en la llum moment d'una mirada, en l'esplendor de la llum del crepuscle, antesala de la nit és l'horitzó, la mar escull del temps, mar eterna i recansa. La mar que s'agitava ja molt abans dels homes que no saben què és el temps i no paren d'inventar-li rems i barques, semença d'albes. Xerrics d'una casa que s'esfondra, la casa que té en la mort un hoste més. La veu dels objectes es planyen en el degoteig d'aixetes que no es tanquen i un vent de metralla que abalteix finestres, les fustes que el corcó devora com els silencis de la mar devoren els crepuscles, com una rosa d'esclosa, com un ocell de foc volant a la solsida a través d'un desert que creix sense grandesa. Una casa habitada, l'espai d'un silenci que ningú no escolta. Assegut al llindar, cara a la nit, cara al silenci, un home esperant entre el dins i el fora, entre el quan i l'ara, amb una mà que llaura cara a la mar que s'agitava molt abans que els homes es preguntassen quina cosa fora el temps, quina cosa fora. Si espelma per a un foc, si rems per a una aigua, si pluja que mulla la terra, si fang con l'oblit es pasta.